Al Servei de Patologia del DIVI som experts en el diagnòstic anatomopatològic, molecular i citogenètic del càncer i de les malalties hematològiques, així com d'altres entitats de causa infecciosa, funcional, immunològica o genètica. Els professionals de les diferents àrees del DIVI ens organitzem en equips per donar un diagnòstic integrat i d'excel·lència tenint al centre les persones i la seva salut. I tot això ho fem en el marc d'una medicina personalitzada i de precisió. La nostra activitat, la del laboratori biomèdic, juga un paper fonamental en la salut de les persones. Des de la detecció d'aquells factors que poden acabar provocant una malaltia si no es controlen, fins al diagnòstic precoç d'aquestes malalties, que ens permet aplicar tractaments molt menys agressius. També la recerca té un paper important, tant en la detecció de nous indicadors de malalties, com també en els de risc, com per exemple les proves genètiques o la determinació de determinades proteïnes relacionades amb l'Alzheimer, que ens ajuden a redibuixar una mica l'evolució d'aquestes malalties en benefici de la salut de les persones.